La meva cal·ligrafia és personal, és el que jo sento i el que a mi m'agrada transmetre, és la meva forma d'expressar-me, perquè a mi em falten les paraules i les lletres estan, no? El que m'agrada és que es vegi que aquesta cal·ligrafia és meva. La Laura, dissenyadora gràfica de professió, amant de la bona lletra i la pulcritud, va estar uns anys vivint a Nova York i en va tornar amb una professió, la de cal·lígraf, que des de fa un temps està en auge. La necessitat de fugir de l'ordinador, del WhatsApp, del mòbil, de tot aquest moviment tecnològic, a dir, bueno, és que jo sempre he escrit amb un boli i un paper, no? Per què ho hem d'abandonar? Des del seu estudi personalitzen tota classe d'objectes amb frases pròpies i amb una cal·ligrafia moderna, però influenciada per la tradició anglesa. Per mi és la meva forma d'expressió. Jo igual no et dic el mateix escrivint amb un teclat que escrivint amb una ploma, no? La desconnexió i la relaxació que em provoca la ploma no ho aconsegueixo amb res més. Escriure a mà s'està convertint en una afició cada cop més sol·licitada, per això es fan cursos com aquest, en el qual aprenen a fer lletra itàlica. La podeu fer amb dos traços o la podeu fer amb un sol traç. Si la feu d'un sol traç, simplement fem aquesta primera part de la O. Intento jo dir a les meves classes que tampoc no han de copiar la lletra, sinó que els dius com es construeix la lletra i que a partir d'aquí l'important és que la lletra estigui ben construïda, després que cadascú faci la seva. Entre els alumnes hi ha dissenyadors gràfics, però també persones sense cap vinculació professional. Vaig començar a fer grafiti, no? I sempre he estat en contacte amb el món de les lletres. I també la cal·ligrafia era una cosa que m'interessava molt. Conèixer una mica també la base més teòrica i arribar a poder desenvolupar un estil més propi, més expressiu. Això de la cal·ligrafia doncs enganxa, perquè és una cosa que s'ha de fer així relaxat i és art, no? Al final he vist que és que s'aprèn, vull dir, per molt que vulguis copiar, si no t'expliquen com va el traç i quina és la direcció i quina és la inclinació de la ploma, si no t'expliquen, per més que intentis copiar, no et surt. I s'aprèn a fer amb les tècniques clàssiques, fent servir plomes, pinzells, tinta i fins i tot s'aprèn a fabricar amb aquests elements.